Bona tarda, com estan? Benvinguts i benvingudes al Notícies. Els Mossos d'Esquadra han detingut aquest dimecres a un professor d'una escola d'arts escèniques de Reus, acusat d'abusar sexualment de 22 noies menors d'edat. El detingut, que era professor de teatre musical i arts escèniques, s'aprofitava del seu rol de superioritat per vexar les víctimes i també demanar-los fotografies íntimes. Continua detingut aquí a l'interior de la comissaria dels Mossos d'Esquadra de Reus i s'espera, segons fonts policials, que passi a disposició judicial demà dijous. Tot plegat en un dimecres, dia 15 de febrer, on la Generalitat ha fet marxa enrere i, finalment, no tancarà la línia infantil que tenia prevista tancar de cara al curs vinent a l'escola La Bitxeta. Una decisió que s'ha pres després de la pressió que ha rebut per part dels pares i mares del centre. Pel que fa a l'escola Sant Bernat Calbó, si res canvia, sí que perdrà una línia infantil de cara al curs vinent. Avui que també els expliquem una problemàtica amb la qual es troben molts restauradors del territori. Els reserven una taula i després no es presenten. Això provoca una pèrdua d'ingressos i de temps pels restaurants. Amb la voluntat d'aturar aquestes situacions, a Reus ja hi ha molts establiments que han començat a imposar noves polítiques de cancel·lacions. En plana territorial, un estudi de l'Observatorio de la Sostenibilitat ha constatat quines són les millors zones de Catalunya per instal·lar energia fotovoltaica aprofitant espais ja degradats o antropitzats. Un estudi que des de la Xarxa Catalana per a la Transició Justa han vist com una forma d'impulsar projectes de renovables sense afectacions mediambientals i per la biodiversitat. En esports parlarem de l'estat de la gespa de l'estadi municipal, que en els darrers mesos ha patit les diferents inclemències meteorològiques. Primer a l'estiu amb la calor asfixiant i ara amb les baixes temperatures dels últims dies. Un mal temps que fa que la gespa no estigui en les seves millors condicions. I en cultura, el Ball dels Set Pecats Capitals tornarà a dansar pel centre de Reus aquest dimecres al vespre. Ho faran sortint, com ja és habitual, des del Campanaret a les 7 de la tarda i acompanyats amb la formació musical Staccato. Detingut un professor acusat d'abusar sexualment de més d'una vintena d'alumnes d'una escola d'arts escèniques de Reus. La majoria dels fets van produir-se durant el 2022, tot i que hi ha testimonis de denunciants de fins a 4 anys enrere. L'home hauria proferit tocaments i hauria obligat les noies a quedar-se sense roba, aprofitant-se de la seva posició de superioritat. L'acadèmia on col·laborava aquest professor, Bonafontes Actors, va acomiadar-lo immediatament quan va tenir coneixement dels fets. Connectem ara en directe des de la comissaria dels Mossos d'Esquadra de Reus, on es troba detingut l'investigat. Allà els nostres companys Joel Retxe i Mireia Jansat. Joel, molt bona tarda. Bona tarda, Paula. Com deies, la detenció s'ha produït aquest dimecres al matí, a primera hora del matí, al domicili del professor, a la zona del centre de la ciutat. L'home de 58 anys col·laborava des de feia anys amb l'escola Buenafuentes Actors, d'on procedeixen la majoria de les víctimes, que són actuals alumnes o fins i tot ja exalumnes d'aquest centre de la ciutat. De moment són 22 noies les que han denunciat acusament, agressions sexuals i fins i tot comentaris vexatoris per part d'aquest professor. Un professor que, en tenir coneixement d'aquests fets, l'escola l'ha expulsat immediatament. Les primeres denúncies es remunten a principis d'any, tot i que són fets que en la gran majoria dels casos s'haurien produït durant el 2022. Tot i això, segons ha pogut confirmar Canal Reus, hi haurien testimonis que parlen d'accions concretes que s'haurien produït fins i tot d'agressions que s'haurien produït fins fa 4 anys. Com dèiem, el professor s'aprofitava del seu rol de superioritat per fer tocaments, per fer vexacions, fins i tot per demanar-los a les alumnes en el seu propi local, perquè moltes d'aquestes agressions no tenien lloc a l'escola de Buenafuentes Actors, sinó que es feien en un local que tenia aquest professor, o fins i tot al domicili del detingut, on els demanava que es traguessin roba
roba, que es quedeixin amb roba interior o fins i tot sense, en algunes ocasions sense aquesta, per fer-los fotos íntimes, per fer-los comentaris vexatoris o fins i tot també per proferir tocaments, qüestions que des de la modificació de la llei del només sí és sí es consideren com a abusos sexuals de caràcter greu. Com dèiem, en el moment de la primera denúncia, algunes de les víctimes eren menors d'edat i, com dèiem, en el moment en què es va produir aquest coneixement d'aquesta primera denúncia, que la víctima va posar un coneixement de l'escola Buenafuentes Actors, l'escola el va expulsar immediatament i també va denunciar el cas als Mossos d'Esquadra. A partir d'aquí ha sigut quan han començat a sortir aquest reguitzell de denúncies fins a arribar, com dèiem, a les 22 denúncies actualment que tenen constància als Mossos d'Esquadra. La directora del centre, la Maite Buenafuente, ha assegurat a Canal Reus que l'acomiadament, com dèiem, va ser immediat i que en tot moment han estat al costat de les víctimes i de les famílies i que les víctimes i les famílies també han fet costat a l'escola. Els fets van succeir aquí a l'escola fa un temps amb un col·laborador. En quan hem tingut coneixement, automàticament se l'ha fet fora, hem pres les mesures pertinents, amb la posterior declaració a Mossos, hem estat en tot moment al costat de les famílies, de les víctimes, tots a una. En aquests moments l'escola està funcionant perfectament, està fent el seu pla formatiu i ara mateix està tots en mans de les autoritats pertinents. Només donem les gràcies sempre des d'aquí a, pues, això, als alumnes, a les famílies, per estar on estan i l'únic que dir-vos és això, vull dir que són coses que, per desgràcia, passen encara i s'han de denunciar perquè no continuïn passant. Aquesta detenció ha provocat un trasbals important dintre de la comunitat escènica, de la comunitat artística de la ciutat, ja que aquesta persona, la detinguda, és una persona reconeguda dins d'aquest sector. Com dèiem, a hores d'ara continua detingut des de primera hora del matí aquí a la comissaria dels Mossos d'Esquadra de Reus. S'espera, segons ens expliquen fonts policials, que pugui passar a disposició judicial entre demà dijous o fins i tot el pròxim divendres. Recordem que la policia té fins a 72 hores per interrogar aquest detingut que, com dèiem, acumula a dia d'avui ja fins a 22 denúncies per abusos sexuals. Després del rebombori que han protagonitzat els pares i mares de la Bitxeta de Reus, Educació ha fet marxa enrere i finalment no tancarà una línia en aquesta escola el curs vinent. L'Associació de Pares i Mares, l'AMPA, s'havien proposat mobilitzacions per evitar-ne el tancament i en només una setmana han aconseguit el seu objectiu. Segons ha explicat Educació a Canal Reus, tot plegat respon a motius tècnics. Els que sí que veuran com es tanca una línia són els usuaris de l'escola de Sant Bernat Calbó. Tal com va passar fa 8 anys, la pressió dels pares i mares de la Bitxeta ha aconseguit el que perseguia. Educació ha fet marxa enrere i ha confirmat aquest dimecres a Canal Reus que no tancarà una de les línies d'infantil d'aquesta escola de Reus per al curs vinent. La setmana passada la MIPA posava el crit al cel en assabentar-se que per al curs 23-24 la Generalitat tenia previst eliminar una de les línies d'I3, l'antiga P3. Això implicava deixar fora de l'escola un grapat de famílies que tenien la intenció d'inscriure-s'hi. Segons els pares i mares, de les dues línies actuals de 20 alumnes, 18 ja estan cobertes per l'any vinent i hi hauria una vintena més de famílies interessades. Segons fonts consultades per Canal Reus, la decisió d'Educació respondria exclusivament a raons tècniques, sense que hi hagi, de moment, cap altra explicació. La Generalitat també tenia previst tancar una segona línia a la ciutat de Reus, en aquest cas a l'escola Sant Bernat Calbó. Allà les famílies no estan tan ben organitzades com a la Bitxeta, on fins i tot ja s'havia iniciat una recollida de signatures per aturar el tancament de la línia. Educació ha confirmat que en aquest cas, el de Sant Bernat Calbó, sí que es tancarà una línia al curs vinent. Per cert, que Canal Reus ha volgut contactar amb Educació formalment per concretar una entrevista i esclarir els motius de per què una escola sí que manté la línia i l'altra no. Tot i això, Educació no vol, diuen, fer declaracions al respecte. Més notícies en l'àmbit de Reus. En total, entre el 2019 i 2022, l'Ajuntament de Reus ha deixat de recaptar més de 5,5 milions d'euros a través de les bonificacions fiscals. Aquestes han beneficiat, segons les dades del darrer any, més de 13,000 contribuents, el que vindria a ser un descompte de 118 euros l'any per persona. Cal recordar, però, que malgrat que enguany s'ha optat per no incrementar les ordenances fiscals, els impostos sí que s'han anat apujant en els darrers anys a la ciutat.
13.500 persones s'han beneficiat aquest 2022 de les bonificacions fiscals a Reus. Això suposa un total d'1.600.000 euros que l'Ajuntament ha deixat de recaptar aquest darrer any, una quantitat que queda en 5.600.000 euros si comptem el total de bonificacions fiscals entre 2019 i 2022. Si fem una aproximació de la mitjana per usuari, parlem de 118 euros que s'estalvien als contribuents a l'any. Uns contribuents que enguany no veuran incrementades les ordenances fiscals, però que sí que han vist com els apujaven els impostos al llarg del mandat. Aquests més de 5 milions i mig des del 2019 es desglossen en diversos tipus de bonificacions fiscals. El gruix de les bonificacions fiscals vinculades amb l'IBI ha representat un import en beneficis fiscals de 763.000 euros. Per major impacte seguirien les bonificacions de l'impost sobre els vehicles de tracció mecànica amb un import total de 654.000 euros. Després vindria l'impost d'activitats econòmiques, l'IAE, amb 127.000 euros. L'impost d'increment de valor dels terrenys de naturalesa urbana, 46.000 euros. I l'impost de construccions i instal·lacions i obres, que coneixem per l'ICIO, 16.000 euros. De la mateixa manera que s'ha produït un creixement del 33% pel que fa a la quantitat econòmica que suposen aquestes bonificacions, també en aquests 4 anys s'ha incrementat el nombre, que a hores d'ara està en 23 tipus de bonificacions diferents. Durant aquest 2023, Reus ha de viure la implementació de la zona de baixes emissions. Tal com va anunciar el govern fa uns mesos, aquesta estaria formada pel tomb de Ravals. Tot i això, la CUP ha demanat que es replantegi aquest format i, com a primer pas, s'instal·lin nous sensors arreu de la ciutat per a conèixer quins són els punts on faria falta la implementació d'aquestes restriccions de circulació de vehicles. La CUP Reus demanarà al govern de la ciutat en el pròxim plenari que replantegi la implementació de la zona de baixes emissions tal com està planificada. Denuncien que actualment hi ha només un sensor d'aire en tota la ciutat, ubicat a tocar de l'estació de bombers. Un sensor que no pot plasmar la realitat d'emissions de tot Reus. Amb la instal·lació de més sensors asseguren que es podria fer un estudi de quines zones seria més favorable la implementació d'aquesta zona de baixes emissions. I no pas únicament el tomb de Raval, tal com es contempla ara mateix. Hi ha un estudi penjat a la web municipal amb dades del 2009 i del 2014, però clar, ara estem molt lluny de llavors, no? Mesuracions a diferents zones de la ciutat, tenint en compte el volum de vehicles que veus, però també tenint en compte quina és la gent afectada, és a dir, si és una zona molt residencial, si hi ha escoles, centres hospitalaris a prop, perquè això és el que et diu la normativa, és a dir, has de pacificar la zona depenent també de la població que hi ha. Els anticapitalistes també afegiran a la moció que s'obri un procés participatiu perquè la ciutadania reusenca hi pugui aportar propostes sobre zones on seria convenient que s'hi apliqui aquesta nova normativa. Més notícies, deixem ara la plana política. Arran de les restriccions, són moltes les persones que s'han acostumat a reservar abans d'anar a un restaurant. Malgrat això, els restauradors denuncien que en massa casos els clients no s'acaben presentant en el dia i l'hora que han acordat. Això, diuen, els suposa una pèrdua d'ingressos important i un mal de cap en la seva organització interna. Per evitar que es repeteixi aquesta situació, a Reus ja hi ha restaurants que comencen a imposar unes noves polítiques de cancel·lacions que consisteixen, bàsicament, a penalitzar aquells qui no es presenten a la reserva. La comunitat que suposa poder reservar per a un client amb antelació una taula és molt alta, però que aquesta reserva caigui a últim moment o directament als clients no apareguin és un gran inconvenient per als restauradors. Afegit també al context de crisi en què ens trobem, alguns empresaris reusencs han començat ja a implementar noves polítiques de cancel·lació per evitar tenir pèrdues. Nosaltres, és a dir, enviem un missatge per confirmar la reserva i el dia abans ens reben un altre missatge per reconfirmar. I la reconfirmen i encara així no es presenten. És a dir, estem en un moment de la vida que la gent no és conscient del mal que està fent. Et dic, perquè és una simple reserva, per nosaltres és el nostre pa. Són 11 nòmines. És a dir, estic parlant per a mi, però estic parlant en general també de que és molt dur el que estem vivint.
És per aquest motiu que, des d'ara i endavant, a l'hora d'efectuar la reserva demanaran també que es registri una targeta bancària. En cas que la reserva es canceli a última hora o els clients no assisteixin, el restaurador podrà efectuar un petit cobrament per a no perdre en aquell servei. Des del sector també denuncien que hi ha una tendència entre els més joves de reservar per sobre les possibilitats, tal com asseguren textualment, per a tenir diverses opcions on anar a sopar i decidir a últim moment on anar. Realment no tenim cap protecció que ens empari per això, no? Vull dir, la gent des del confinament cap aquí s'ha acostumat a reservar i sí que reserven, el que sí que és veritat que moltes vegades hi ha gent que reserva, són una colla, són un grup d'amics, i cada un reserva en un local i aleshores després diuen escolta, jo he reservat aquí, jo he reservat allà, on anem? Sisplau, aquestes reserves les han d'anul·lar. No pot ser que si són 10 comensals, com diu el Ferran, acabin 50 persones que haurien d'anar a sopar i van en 5 llocs diferents i només van en un al final i els altres 4 es queden buits. Són 40 persones que no poden entrar als altres locals. Encara que de moment un sol restaurador de la ciutat ha impulsat aquesta mesura, s'espera que a poc la política de cancel·lació s'estengui a la resta d'empresaris hostalers. Un últim apunt sense marxar de Reus. Aquest passat gener l'aeroport ha gestionat un total de més de 1.200 operacions, el que ha suposat un increment aquest primer mes de l'any del 68,3% respecte al gener de l'any 2019 i un 4,7% respecte al del 2022. És a dir, que s'han fet més moviments que l'últim any abans de la pandèmia, un fet que reflecteix l'aposta de les aerolínies pel territori. Pel que fa a les dades de passatgers, que se situa en 391, representen més del 50% en relació amb el mes de gener de l'any passat. En canvi, aquestes cauen en un 93% respecte al mateix any abans de la pandèmia, tot i que cal tenir en compte que es tracta d'un dels mesos on l'activitat és més baixa. Un estudi de l'Observatori de la Sostenibilitat ha investigat les zones més eficients per instal·lar energia fotovoltaica amb el mínim impacte mediambiental possible. L'estudi contempla prop de 34.000 hectàrees de zones ja degradades per instal·lar-hi plaques solars. Des de la Xarxa Catalana per a la Transició Justa han rebut aquest estudi com una porta oberta per impulsar projectes de renovables sense afectacions mediambientals i per a la biodiversitat, però insten a l'administració a activar-se perquè prioritzi aquests espais. Posar plaques solars en zones mineres, abocadors, infraestructures viàries o de ferrocarril, o inclús en canals i hivernacles. És la base d'un estudi de l'Observatori de Sostenibilitat on assegura que Catalunya disposa de 34.000 hectàrees de territori ja degradat per instal·lar plaques solars. Aquestes instal·lacions produirien 30.000 gigawatts hora l'any, que sumats als de les instal·lacions de teulades aptes per l'energia fotovoltaica de Catalunya, serien suficients per abastir tot el país amb energia renovable. La demanda anual de Cataluña serían como 38.000 y según nuestro estudio serían 22.000 solo con tejados solares, pero con el conjunto sí que se produciría algo, pues sabes, o sea, parecido al total del consumo de todo Cataluña, ¿de acuerdo? O sea, sumando solares más estas zonas degradadas llegaría para el 100%. ¿Vale? Però esto sí que habría que matizar horas del día, etcétera, haría falta pues sistemas de baterías, etcétera, etcétera. L'estudi s'ha presentat als mitjans de comunicació a través de la Xarxa Catalana per la Transició Justa, que engloba diverses entitats com Ecologistes de Catalunya i el GPEC, entre moltes altres. Aquestes entitats han aprofitat l'acte per demanar que la Generalitat faci també un estudi de zones degradades per instal·lar energia fotovoltaica i minieòlica i que prioritzi les instal·lacions en aquests espais antropitzats. No hi ha unes directrius clares i s'ha intentat afavorir el desenvolupisme d'aquestes macroempreses. Per tant, la Generalitat ho té molt fàcil, no cal canviar res, simplement per incompliment de la llei tal. Ha de tindre un catàleg d'espais degradats que no el té, ha de fer un pla, en aquest cas amb l'energia de Catalunya, que està totalment caducat. Durant la presentació també s'ha posat l'èmfasi en la necessitat de reduir el consum energètic en termes generals. I moment ara per fer una pausa per la publicitat. De seguida tornem amb els esports i la cultura. Fins ara.
En les darreres cròniques dels primers equips de futbol de la ciutat hauran pogut observar que l'estat de la gespa de l'estadi municipal no és el més adequat per la pràctica del futbol. El clima fred que s'ha viscut en les darreres setmanes ha propiciat que la gespa de l'estadi hagi empitjorat i no estigui en condicions òptimes. A l'estiu va ser la calor i l'aiguat que va caure en el darrer duel dels Dragons a l'estadi municipal. I ara l'hivern és el fred i les baixes temperatures que arrosseguem en les darreres setmanes. Tot plegat fa que l'estat de la gespa de l'estadi no sigui l'adequat i que el Reus Futbol Club Redis i la Fundació Futbol Base Reus, usuaris de l'equipament, en siguin els principals damnificats. Fons municipals expliquen textualment a Canal Reus que s'està invertint en tot el que permet la climatologia actual, però que fins que no arribi el bon temps, és complicat que la gespa torni a un estat òptim. També detallen que un cop millori la temperatura, s'intensificaran les actuacions perquè es recuperi totalment. D'altra banda, s'ha baixat la càrrega d'ús del camp al mínim possible per no malmetre més la gespa. És a dir, que tant Reus com Fundació només podran trepitjar l'estadi per jugar els seus corresponents partits de Lliga. Com cada dimecres previ a Carnaval, que se celebra aquest pròxim cap de setmana, la ciutat de Reus li dona la benvinguda a aquesta festivitat amb el ja tradicional Ball del Carnestoltes i els Set Pecats Capitals. Així doncs, la luxúria, la gola, l'avarícia, la peresa, la ira, l'enveja i la supèrbia, acompanyades del rei Carnestoltes, sortiran aquest dimecres a les 7 de la tarda des del Campanaret i recorreran els carrers del centre de la ciutat, ballant i interaccionant amb els reusencs i reusencs que es vagin trobant durant el seu recorregut. Una iniciativa impulsada per la Germandat dels Set Pecats Capitals que, com ja va sent habitual, anirà acompanyada per la formació musical Staccato. Repsol t'ofereix el temps. Temps pel temps, matí de dimecres amb un cel marcat per núvols baixos, tot i que amb una mica de sol en alguns moments puntuals. Temperatures que han pujat respecte ahir, amb 15 graus de màximes a Reus i 14 a Falset, amb unes mínimes que rondaran entre els 2 i 3 graus a les mateixes poblacions. De cara a dijous, les temperatures es mantindrien respecte avui, amb unes màximes i unes mínimes que no canviarien. Tot i això, està previst que el sol i els núvols convisquin durant bona part del dia. Pel que fa a divendres i al cap de setmana, cel marcat per la forta presència del sol, que farà augmentar les temperatures màximes fins als 18 graus. Tot i aquesta pujada, diumenge i dilluns, on molt probablement els núvols tornaran a fer acte de presència. Moment ara per repassar un parell de punts d'agenda per demà dijous. Carnaval és sinònim de botifarra d'ou i precisament d'això va el primer acte per demà. A les 11 del matí al Mercat Central hi haurà degustació d'aquest producte tal com mana la tradició, gentilesa de les xarcuteries i cansaladeries del Mercat Central fins a oxerir les seves existències. I també en el marc de Carnaval, a 9:45 del vespre a la plaça del Mercadal, hi haurà espectacle i pregó de Sa Majestats als Reis Carnestoltes, realitzat per Rebollits Teatre i amb la col·laboració de Trepa, Bim Birim Boies i Els Trempats. En acabar, degustació de l'esperit vinent, dolç de la bota del Carnaval i també de coca de llardons. I amb aquests apunts culturals nosaltres posem el punt final a l'informatiu. Recordin que poden seguir l'actualitat informativa del territori a través de la nostra pàgina web, canalreus.cat, i també a través de les nostres xarxes socials. Un dia més, moltes gràcies per la confiança. Ens retrobem demà a les 2 del migdia.